La plaça d'Espanya s'ha convertit en un pàrquing improvisat de motos. S'hi arriben a plegar fins a una cinquantena de vehicles mal estacionats, moltes vegades pel desconeixement de la normativa per part dels conductors. Tengo entendido que la moto necesita como 3 metros de vereda para poder ser aparcada ahí. Entonces me imaginé que así por ser tan grande cabría un triángulo de motos perfectamente. Tot i que aquesta forma d'estacionament està prohibida a la plaça d'Espanya, la Guàrdia Urbana no acostuma a sancionar els motoristes. L'entitat Promoció del Transport Públic demana a l'Ajuntament que comenci a prendre mesures. El transport a motor s'ha de desenvolupar tant en el que és la circulació com l'estacionament, bàsicament amb calçada. I especialment en casos molt puntuals, si hi ha un espai públic molt gran on es pot aparcar, doncs senyalitzar-lo expressament, però que no sigui la norma envair d'aquesta forma tan impune l'espai públic dels vianants. Segons l'entitat, aquesta situació empitjora els dies de fira.